Bon dia, soc Rosana Cantavella, soc professora de la Universitat de València i membre vitalici del College Clare Hall de la Universitat de Cambridge. En el minivídeo d'avui presentaré en què ha consistit la meva aportació a aquest projecte Violència de gènere i identitats, coordinat pel professor Vicent Escartí. Doncs la meva tasca ha estat una tasca d'assessorament. He presentat al grup quins serien els avantatges de la utilització del codi TEI, Text Encoding Initiative, basat en el sistema d'etiquetatge XML per a l'edició digital de textos marginals. Llavors, el mateix que he fet al grup ho presento així de manera breu. En primer lloc, hem de partir del fet que som al segle XXI i no podem seguir basant la nostra recerca d'edició filològica en edicions estàtiques que tenen encara el mateix tipus de presentació gràfica i plana d'aquest text, per exemple, que és una edició de 1899. Ja veieu que hi ha el text de l'edició i hi ha dos jocs de notes a peu de pàgina, però així no es poden fer cerques, òbviament, és un text pensat per a la impremta. Llavors, necessitem fer un tipus de textos dinàmics que puguen ser compartits amb més facilitat. Llavors, per què triar el llenguatge XML per a l'edició digital? Doncs, en primer lloc, perquè el tipus de llenguatge PDF aviat no serà prou. Els documents en PDF no són reutilitzables perquè les paraules que contenen no estan marcades, ni les seqüències de paraules, ni els paràgrafs, ni res. Ni hi ha unes metadades que expliquen el text en PDF. Llavors, hem de tenir present que la visibilitat futura dels textos i, en bona part també, la visibilitat present passa per màquines. Per tant, cal que les màquines, estic pensant sobretot en cercadors, però també tota mena de màquines d'intel·ligència artificial que treballen amb textos, doncs cal que els textos siguin intel·ligibles, per tant, interpretables per tant d'aquestes màquines, o la història